Moltes explotacions depenen de les pastures i enguany s'han vist afectades per la falta de precipitacions. Segons l'Associació de Joves Agricultors i Ramaders de Catalunya, la sequera ja fa 3 anys que agreuja els preus dels farratges, especialment a zones com l'Empordà, on la producció és limitada per les restriccions en el rec i la manca d'aigua. Això s'hi afegeix la problemàtica dels pous d'aigua, que moltes explotacions han tocat fons, forçant els ramaders, diuen, a dependre de l'aigua de xarxa pública més costosa per abastir el bestiar. A més, aquest escalfament global està provocant canvis en el calendari dels pagesos i noves malalties al bestiar. De fet, les altes temperatures i l'arribada del mosquit ha disparat la malaltia de la llengua blava, que fins i tot ha afectat en aquesta granja del Baix Empordà. El escalfament global que ens porta nous mosquits, noves malalties, nous calendaris del pagès, perquè ja no sembrem quan es deia que s'havia de sembrar per la lluna, sinó que anem una mica perduts els últims anys de les grans calorades que ens fa i els problemes que tenim amb l'aigua, que aquí a la zona del Mediterrani és escandalós. Ja el que seria Pla de l'Estany, ja a l'Empordà, hi va haver un focus justament amb una població del Pla de l'Estany, on es veu que hi va haver més mosquit del transmissor, que és un mosquit petit que per la seva saliva, la picada, doncs va fer molt mal amb dos ramats d'allà. I aquí també ens va arribar, amb no tant d'exagerat, però la vacuna creiem que va arribar un pèl tard, tot i que va fer els seus efectes, i toquem fusta, ha frenat els problemes que ens donava aquesta malaltia de la llengua blava. Aquesta situació ha portat a molts productors a incrementar les despeses comprant farratges secs, cereals i altres aliments per mantenir el bestiar, un sobrecost que posa en perill la viabilitat econòmica de les explotacions. El que ha passat és que s'ha hagut de fer un aport de farratges i cereals extra, que això també ha anat a tocar l'economia de les nostres explotacions i algunes han decidit plegar, poder perquè ja tocava o perquè hi havia un moment de jubilació de la persona que se'n feia càrrec, però ha sigut un mes a mes que ha fet plegar molta gent i la cabana ramadera de l'oví, la cabra a Catalunya, ha baixat estrepitosament. Un altre factor que també està colpejant l'agricultura i la ramaderia és la falta de relleu generacional. El cens de la cabanya de l'ovella, que és el que ara ens rau la qüestió, està amb davallada estrepitosa. I us preguntareu per què és. Doncs no ho sabem exactament, però segurament que per la falta de relleu generacional, per els problemes que ens comporta seguir amb la vida que volem tenir, és una esclavitud diària el tenir un ramat. Si es té cabres, encara més, si es muny, encara més. Agricultura i ramaderia van de la mà, per tant, les indústries que guanyen no solen ser les nostres. Som representants d'empreses familiars, petites, que no hi ha hagut relleu generacional ni gaire interès de continuar. Davant d'aquest escenari, la JARC demana al Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació que desenvolupi un pla d'ajudes urgent per a les explotacions d'oví i cabrum més afectades per la falta de pastures i recursos naturals. I que se'n donin compte que no hi ha sortida per la nostra llana, que no hi ha tanta demanda dels nostres productes i que tenim molta competència deslleial de productes exteriors, on a vegades l'etiquetatge seria important que s'exemplifiqués i que es valorés el nostre. Llavors, que no s'omplissin tant la boca en els moments de parlar de neteja de bosc, de pastura raonable en neteja del nostre territori, quan els ramats s'estan extingint i la fauna salvatge està augmentant marxes forçades. Llavors, una altra cosa que demanem també és que hi hagi un consens i hi hagi que se'ns entengui quan durant l'estiu no es parla d'aigua i manca, quan hi ha el turisme, que és el que porta més divises, ja ho entenem, que nosaltres som un pib escarrancit, però també hi som, i fer-nos veure, dir, necessitem l'aigua, necessitem pastures, i els terrenys que són de rec, almenys pel suport dels nostres ramats, que ja són pocs, mantenir un rec mínim.
Llavors s'hauria d'intentar blindar la sortida dels farratges nostres cap a l'exterior quan aquí ens en manquen. També reclamen més formació, incentius perquè més joves treballin en el sector i facilitar i reduir la burocràcia.